Hola a totes, com esteu? Espero que us agradés molt el tutorial de la setmana passada i que les que ho féssiu us quedeu superbé. Aquesta vegada tornarem a fer un tutorial bastant senzill, perquè veig que és el que us agrada més, i el que farem serà una motxilla de cordes, d'aquestes que agafes la motxilla, les tires i la pots omplir de dintre. Vinga, comencem! Per fer la nostra motxilla necessitarem dues peces de 50 x 36, dos tires de 1,70 m de cordó i dos vetes de 5 cm de cotó. Ara el que farem serà posar les dues peces cara a cara i marcarem 12 centímetres, així, amb una agulla, que serà l'obertura. L'obertura estava a la part superior. A la part inferior el que farem serà posar-hi aquestes tiretes doblegades, que és on posarem al final el cordó lligat. Aquestes tires aniran posades a uns 2 centímetres de distància aproximadament de la part llarga. Ara el que farem serà cosir tot el voltant d'obertura a obertura. Penseu a rematar bé al principi i a les zones on hi ha cosida la veta. Ara el que farem serà fer una voreta a l'obertura a la zona vertical, l'altra la farem més tard. Fixeu-vos bé. Repetirem l'operació 4 vegades, en cada costat de l'obertura. Veieu? Us ha de quedar així. La nostra motxilla fins a aquest punt té la banda de baix tota cosida amb les dues tiretes i la banda de dalt amb l'obertura. En aquestes obertures és on hem fet la voreta. Ara passarem l'overlock per polir aquestes costures. Ara a la part superior doblegarem 1 centímetre i després 3. Aquesta és la vora ampla que farem perquè després podem passar el cordó. Aquesta mateixa operació la farem als dos costats. Ara el que farem serà fer el repunt als dos costats en línia recta. Recordeu atacar bé en el principi i el final perquè quedi ben reforçat. Fem el mateix a l'altre costat. Ara que el anem a girar, us ensenyaré un truc de com fer les cantonades perfectes. Heu d'agafar amb les pinces junt a la cantonadeta i, aguantant-ho bé, donar-li mitja volta i girar-lo. Fixeu-vos bé. Ja podeu girar la motxilla sencera i planxar-la. Ara fixeu-vos bé. Agafeu una agulla imperdible per poder-la passar. Per passar el cordó, començareu per aquest costat, donareu la volta i tornareu a sortir pel mateix costat, però de la vora de sota. I l'altre cordill farem exactament el mateix, però en direcció contrària. Us ha de quedar un principi en cada costat. Fixeu-vos bé com ho faig jo. Ara el que heu de fer és estirar les dues cordes que us quedin a la mateixa llargada. Ara el que farem serà passar les dues cordes per dins de l'ansa que hi hem deixat abans i fer un nus. Repetirem la mateixa operació a l'altre costat. En cada costat la seva corda va amb la seva enceta.
I ja està, ja ho tenim. Veieu que xulo? Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos al nostre canal, així no us perdreu res.